És capdalt recordar que en aquell moment es van sabre deixar de banda les diferències per arribar a un escenari d'entesa, de potenciar una llengua pública comuna en un marc de convivència intercultural. Entesa, una manera de veure la política que avui, en el context actual, sembla gairebé un impossible, tot i que és més necessària que mai, perquè és el que la societat demana després d'uns anys durs per la crisi i la rateada de drets per la percepció que per progressar cal refer ponts, no dinamitar-los. Celebrant Ramon Llull i celebrant la llengua catalana, perquè l'acte d'avui no només pretén recordar l'aprovació de l'Aliell, sinó que aquesta representa la voluntat de tot un poble de ser reconegut, de ser com és i de mostrar la seva identitat i de viure en normalitat.